La presentació és les amigues i conegudes que ja són a la casa, doncs no cal dir res, però... Per sort, sí, no? Sí, això sí. Però per sort, vull dir, de tant en tant veus allò cares noves i dius, bueno, doncs sapigueu que sou benvingudes a Ca la Rona, que és una de les seus del moviment feminista inclusiu, de dones, lesbianes i trans. A veure, però... Val. Bé. Bé, doncs, i aleshores, per les que no heu estat aquí o heu estat poques vegades, recordeu que és important el continente i el contenido. I que la casa és una casa de patrimoni. Avui que parlarem d'art i parlarem de tradició i parlarem d'història i parlarem de tot, doncs la casa aquesta és 2.000 anys. Total, només tenim l'aqueducte romà aquí al costat, aquesta paret d'aquí, i després ja tenim els arcs de l'edat mitjana, dels hostals, després ja tenim moltes més coses, vull dir, ja no continuo. O sigui que, vull dir, el dia que vulgueu fem una visita cultural. I mentre ara, aquí les companyes, hi haurà una presentació com el foc, i després, vull dir, a gaudir i aprendre. Aprendre, que avui hem d'aprendre molt. Bueno, una mica primer us explicau, jo sóc la Rosa Pineda. No se sent, que no s'ha quedat. Així? Jo sóc la... Bueno, jo sóc la Roser Pineda, sabeu, sóc jubilada, però sóc exprofessora, il·lustradora i sóc del grup d'AF Marie, que és un grup plural que funciona des de Ca la Dona, és un grup que està dintre Ca la Dona, que funciona des de 2014, i que la idea era que nosaltres volíem una república feminista a Catalunya amb tot aquest jaleo que vivim, alguns més apassionats que altres, que estem vivint al nostre país. I clar, com que van les coses bastant difícils a l'hivern, per plantejar-se què anava a fer el grup o com ho faríem, vam decidir, l'Anna es va muntar, que està per aquí, que està organitzada, es va muntar un viatge fantàstic amb un hostal per poder-ho debatre a Vilanova i per poder pensar què volíem fer amb el grup, ja que Catalunya era un moment crític, si volíem seguir o com volíem seguir, on estava aquesta república feminista que nosaltres vam veure tan clar en un moment i que s'havia esborrat, no? I llavors allà també hi havia un espai de cures i de cuidar-se a nosaltres, i en aquest espai de cures, doncs a mi se'm va ocórrer invitar a la meva amiga, la Mireia. Va invitar-la la Mireia és, ara us ho explicaré, és la directora del Museu Víctor Balaguer de Vilanova, estava tancat al museu, però ens va dir, anem a la vaca, i vam anar allà a un espigó, i ens va explicar el mite de Pasífea. És el naixement de l'illa de Creta, ens va apassionar totes, ens va agradar moltíssim, i arrel d'això, la Sempre Parir vam decidir, ostres, si vingués a Ca la Dona, doncs ens expliqués, era el teu llibre, ho explicaré, i ens ho expliques, doncs per nosaltres seria un goig. Així ve la història, no? Bé, jo vaig conèixer la Mireia fa molts anys a Londres amb una exposició excepcional de la George O'Keeffe, aquella pintora de grans, que li diuen dels flors, però té uns paisatges, l'amor, el desert, una passada. Vam estar allà amb un grup reduït de dones molt potents i amb una d'aquestes sortides em van ficar, que jo era més escèptica, jo seguia, en els prerrafaelites, que són un grup d'homes, de senyors, que van estar molt crítics amb l'art al segle XIX i que té un museu tot muntat, i allà la Mireia es va arrencar. I va començar a explicar dos o tres quadres, el qual a mi em va deixar, vull dir, explicava l'amor, la naturalesa, la magrana, la sang, la vida.
A partir de llavors jo em vaig convertir en fan d'ella, vaig portar els meus alumnes quan treballava a l'institut, a més, pues, miro tots els seus podcasts, que no us els perdeu, a més d'això, pues, el que escriu, i bueno, explicau-vos, bueno, ella és la directora del museu des del 2000, no sé què, i jo crec que el museu, dintre del que és una institució, després explicaré què és el que fem ara, és una institució, la que ha girat, la que ha girat en un sentit, no? Perquè ella explica davant, explica, sap mirar a un altre lloc quan explica unes obres. És veritat que en aquests museus no hi som les dones. La història l'ha fet el patriarcat. És així, no hi som. Però mirar és una cosa que s'aprèn, saber veure. Saber veure és una cosa que t'ho ensenya, o t'ho ha ensenyat el patriarcat, o t'ho has après. I el nostre instint de mirar un quadre és el que la societat ens ha ensenyat. Vivim en un món ple d'imatges. Saber veure és molt important. Jo amb ella vaig aprendre aquest saber veure, que a més de sumar dones, perquè en aquest saber veure, com que la història sabem qui l'ha feta, el patriarcat no hi ha les dones, a més de saber veure, és quina història, què cal veure quan mirem una obra? Les feministes diem cal veure nada més i nada menys allò important per la vida. Llavors jo crec que això és el que la Mireia, a més de sumar dones, que hem de sumar-les a l'art, qualsevol imatge podem veure-la des d'aquest punt de vista. D'allò important per la vida. I allò important per la vida, sabem que les dones ho han fet, però també totes aquelles persones que han estat excluïdes per raça, per condició social, per lo que sigui. I aquesta és la mirada d'aquesta història que diem que es mou pels marges, que no ha estat explicada. Llavors jo, la Mireia intenta capgirar aquesta història, a pesar de que és una institució i és un museu que està lligat al Prado, que està tancat, no? Bueno, a nivell acadèmic no cal, bueno, té els màsters, no? I tot el que... Bé, el 2004 ve la pandèmia, la Mireia es tanca a casa seva i escriu aquest llibre. L'essència del mit, surt en castellà, agafa 12 dones i fa això. De mirar del que és important d'aprendre per la vida, que és cuidar-se a nosaltres, ser allò que no havíem mirat, mirant-se, i saber-ho veure a partir del mite. Molts llibres s'han escrit sobre el mite i ell ho fa, jo crec, des d'aquest punt de vista que és molt feminista de la vida, del que és important per la vida. I llavors, clar, arran d'aquest llibre, pues, ella explicarà i ho veureu. ¿Vale? Llavors, la segona cosa és que bueno, aquí a la casa sabeu que hi ha un grup molt potent, radical, de companyes que estan organitzant el FEMART. Això no és institucional, és radical, porten des del 1992. Elles fan cada any un tema i bequen algun artista que pugui exposar-se. Hem vist aquí treballs magnífics que ens han d'explicar tres vegades, fins i tot a mi, que som artistes, perquè som de pensar de crítica real i de crítica al sistema capitalista. No? Doncs no és fàcil fer això. A part d'això, és la Júlia. Ella també fa classes culturals a la universitat, és doctora, i està al MNAC, que no hi ha manera de dir-ho. Bueno, us recomano molt una exposició que ara hi ha al MNAC, des de la Susan Baladón, amb paraules de la Núria, qui va anar-hi l'altre dia, i que explica a vegades la Júlia. La Núria va dir, no sé si van escoltar, valia més. Estava més atenta del que explicava la Júlia de mirar aquests còctels.
O sigui que és genial com he d'explicar les... perquè a més ho sap fer-ho. Llavors farem el següent. Ell explicarà breument, breument, i arrenca la Mireia amb explicar-nos tres mites que podem parlar, podem aixecar el braç i podem interrompir quan vulgueu. Vale? Molt bé, doncs... Si així se sent bé? Sí? Bé, moltes gràcies per aquesta presentació, moltes gràcies per aquesta taula i per portar aquí aquest llibre. Jo, de fet, per començar, només agrair també a les persones que munteu i feu possible aquesta activitat, no? De donar-nos bé. Espera, que avui, perquè no tanques. Si se copla, entenc que avui. No, aquest millor. No, no. A veure, quina és baixada? Ara sí, va bé, Gigi. Sí, bueno, no passa res, paciència. Sí? Vale, perfecte. Primer de tot això, agrair a la Gisela que està aquí fent que això sigui possible i fàcil, vale? Perquè hi ha molta tecnologia darrere. També perquè la Gisela forma part amb mi, igual que la Teresa, del grup FEMAR, i que, com comentava la Roser, nosaltres el que plantegem és que la pràctica artística i la investigació, també historicocrítica, tingui un paper rellevant dins del nostre present. És a dir, la història no està només per revisar el passat, crítica o no, de manera crítica o no, sinó està per afectar-nos en el present. No? Llavors, a nosaltres el que ens agrada és generar espais on des de les imatges, sobretot, puguem parlar d'allò que ens atravessa i des d'una perspectiva precisament no patriarcal, no blanca i sobretot no burgesa. No? I en aquest sentit nosaltres intentem sempre generar projectes, ja sigui la mostra, ja sigui la residència d'emergències, ja sigui tots els espais que fem, no? Amb cura imaginativa, doncs precisament buscar aquest lloc on l'art ens permet parlar de tot el que es queda sense paraules del que ens passa. No? Llavors, des d'aquí, doncs, també concebem justament en pensar les imatges com un espai per reformular llenguatges, transformar les maneres que tenim de dir les coses i sobretot també de fer-les. Doncs, en aquest sentit, com perquè també ens emplacem, això és el que fem aquí a FEMART, ho fem de manera col·lectiva. Llavors jo avui vinc a parlar també des d'aquesta col·lectivitat encara que estic sola, no? I en aquest sentit no em va fer molta il·lusió que em convidéssiu, precisament perquè una de les coses que a mi sempre m'ha interessat també de la teoria de les imatges o de la història de l'art és que precisament, clar, si tu ets una persona feminista i t'afrontes a la història de l'art, doncs d'entrada, todo mal, no? Perquè de seguida veus que doncs, hi ha una sobrepresència d'homes artistes, sobrerepresentació de cossos femenins o cossos feminitzats pel patriarcat en qualitat d'objectes, no? Llavors veus una dicotomia clara on et queda absolutament subratllat que l'únic agent productor de cultura és l'home blanc o occidental, no? I en aquest sentit, de seguida, les tendències crítiques ens pot agafar una fiebre iconoclasta important, precisament perquè diem, doncs, si tots els productes de la cultura s'han fet a imatge i semblança dels poders dominants, i en aquest cas patriarcals, res que hi ha a la cultura ens representa ni ens serveix, no? Llavors això és una actitud molt limitadora i jo crec que en aquesta línia tothom ho recuperes molt bé, Mireia, perquè els objectes artístics són molt més que les persones que els creen i que les cultures que els proposen. Perquè, com en nosaltres mateixes, tot el que fem es fa de manera conscient, però també incorpora i acumula una càrrega inconscient. I aquesta càrrega inconscient no és nostra, sinó és col·lectiva, és del que hem après, del que hem viscut, del que ens ha passat. No? Llavors, en aquest sentit, els estudis feministes van ser els primers en transformar la relació que tindríem totes amb el nostre passat i amb la nostra història, trobant en ella no un temps de sotmetiment, sinó precisament un espai on podíem estudiar les formes en què s'havien sotmès uns cossos i no uns altres. No? I aquest va ser, com per mi, la primera revolució, no, dels estudis de gènere en el que és l'àmbit de les humanitats. I en aquest segon sentit, clar, tornàvem a tenir dues opcions, no? Pensar que el que vèiem era el llegat del patriarcat,
i l'únic que podíem fer és fer-ho servir per veure com s'ha construït aquest patriarcat, o precisament des d'una vessant, que també crec que ens explicaràs molt bé, com totes les objectes culturals esdevenen una espècie d'arxiu dels nostres fantasmes, no? Els fantasmes que els creen, un arxiu quasi psicoanalític que ens permet des del present utilitzar algunes formes, algunes imatges, precisament per reforçar, per reivindicar formes de viure, no? I crec que això és un ús creatiu de l'arxiu del passat, un ús que se'n va de la crítica per intentar apuntar com des del passat és l'única manera de construir futurs, no? I aquesta trobada jo crec que és la que ens dona a les feministes energia i a la vegada és la que dona sentit a les investigacions, perquè a vegades passa també que des dels activismes, com tot és acció directa i és veritat que els sistemes estan de merda, que perdem molt de temps fent contenció, sembla que el pensament, sembla que la discussió, sembla que la mirada no tingui lloc, no? I llavors crec que aquests espais on ens parem a pensar juntes, a mirar juntes i d'alguna manera a buscar inspiració en el passat de tot allò que ha quedat enterrat però que està latent, és d'haver una eina revolucionària, no? Llavors jo crec que des d'aquí mirar el mite també, però mirar les figures femenines, que aquest és un dels temes que a mi m'apassiona, mirar com s'ha representat la figuració femenina, però també tots els cossos feminitzats pel patriarcat o racialitzats, no? Des d'una mirada blanca, allà el que veiem és el símptoma del sistema hegemònic que ha construït totes aquestes diferències. I és només analitzant i coneixent molt bé aquests processos que podem realment crear un vocabulari i un arxiu d'imatges noves, perquè si no l'únic que estem fent és substituir uns continguts per uns altres, no? I això no és creatiu. Això segueix d'alguna manera siguent un exercici de substitució, si més no, no? Llavors, en aquest sentit, no m'enrotllo més, posar en valor aquest exercici, a més, aquest exercici d'utilitzar-ho a través d'unes figures específiques que puguin ajudar-nos, no? a apropar-nos, i això ho explicaràs molt millor tu, en aquesta dimensió psicoanalítica, en aquesta dimensió de la psique col·lectiva que ha quedat atrapada en aquestes figures que són rebels als propis autors i a les pròpies ideologies que les van voler promoure, no? I en aquest sentit, jo crec que els objectes artístics són llavors uns objectes de per si revolucionaris perquè són els testimonis de que tots els nostres mons són construccions i com a construccions són exercicis creatius. Llavors, ho podem llegir com una frustració o com una decepció perquè hem viscut en un espectacle enganyades, o ho podem llegir com una potència precisament perquè tot el creado se puede destruir, això és molt interessant, i construir de nou, no? En aquest sentit, crec que és un bon plantejament i a mi és el que m'ha inspirat com treballar una mica el teu llibre i en aquest sentit volia donar-te pas, no? I potser obrir una pregunta, que és com a través d'aquests mites tu has pogut anar incorporant aquesta mirada, aquest saber veure diferent, sobretot des d'una perspectiva feminista, no? Ja està, moltes gràcies. Uau! Voleu baixar la llum o veieu bé la imatge? Si l'estaliu per fer... Sí, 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 pagueu allí, sisplau. Sí, més aviat d'aquesta zona. Molt bé, molt bé. Bueno, moltes coses. Moltes gràcies per aquesta amable presentació. No hi ha res com les amigues, com heu vist. Matisar-vos que no faig podcast, faig posts. I que no era el Museu dels Prerafaelites, sinó la Tate, la Tate Modern. Sí, les sales de Prerafaelites de la Tate. Per si voleu anar. Hi ha morts.
però ja l'heu entès. Moltíssimes gràcies, fa un any que ens coneixem. Jo no vinc molt amb la Roser, no sé vosaltres, però jo sempre vinc molt amb la Roser. I efectivament ens va portar un grup a, Vilanova, que ens vam fer amigues, no? Avui ens hem retrobat, semblava que no arribava, em fa molta il·lusió estar aquí. I he sentit molt a parlar de Caladona, el dia també per l'Elina, l'Orandi, amb la que hem treballat precisament fent un cens de dones artistes, de les col·leccions dels museus, i plegat. I intentaré respondre la teva pregunta a mesura que ens posem amb les imatges, que penso que també ens ho farà més atractiu. I he portat tres personatges, però com que no vull allargar-me molt, de moment fem, i potser ens quedem amb dos, però el primer que he portat és el d'Ariadna, que és el que ens va unir com a amigues el dia que vau venir a Vilanova. Està vinculada, és la filla de Pacífa, que és la figura que vam anar a veure a l'Espigó, com us explicava ella. I he pensat que, malgrat que vam explicar-ho allà davant del mar, que va ser un entorn molt bonic, amb les imatges ara podem repassar-lo i una mica anar pel laberint. I, de fet, alhora, dir-vos que he triat tres que em semblava que sintonitzaven amb Caladona per l'arquetip que representen o per el missatge que rebien. I en aquest cas vaig triar Ariadna per començar, per l'inici del llibre, perquè a més crec que el fil d'Ariadna i la imatge del laberint és una imatge arquetípica i simbòlica molt profunda que ha estat en moltes cultures d'antic. I efectivament ens n'anem a l'illa de Creta. Sabeu que quan ens fan estudiar el món grec i el món llatí, primer hi ha uns precedents, que és aquesta cultura minoica de l'illa de Creta, no? Que és abans. Si avui anéssim, trobaríem platges d'aquestes. Ara ja ho estem desitjant, no? Però al final de tots, tots molt esmentats, tenim ganes d'això. On hi havia aquest famós palau de Naussos amb uns monarques. El rei Minos, d'aquí vindrà cultura minoica, i la reina Pacífae. Tots potser esteu familiaritzats amb aquestes poques restes de les columnes i amb aquest tipus d'art tan amable i tan visualment atractiu encara al dia d'avui. I en aquest cas, un dels déus que comença a intervenir en el mite és Posidó, el Neptú romà, que és el déu de les aigües, que té aquest poder amb el seu crivell icònic. Perquè Minos pogués ser, aniré ràpid en el mite perquè ens puguem centrar les obres d'art, però perquè anem entrant en aquest laberint. Perquè Minos pogués regnar va demanar ajuda als déus i Posidó li va oferir un brau, un toro blanc, perquè oferís en un sacrifici. En el món de les antigues religions del món clàssic, els sacrificis de sang eren molt habituals cap als déus. Quan, en termes generals, quan més gran era la bèstia, més important era el sacrifici. Però Minos, en lloc de sacrificar pel déu que li havia concedit aquesta bèstia majestuosa, va colar-ne una altra i es va quedar per ell el que havia sortit de les aigües gràcies a Posidó. Això són aquesta mena de trampes que els mediterranis encara fem ara, també. Però en tot cas, trair els déus no és mai cosa per a dir, sempre té conseqüències. I què va passar? Posidó es va enfurismar molt, la ira de Posidó feia patir molt perquè pot portar tempestes i tsunamis. I què va fer? Va provocar que la seva esposa, Pacífae, embogís d'amor pel toro blanc que havia sortit de les aigües. I per poder unir-se a ell, va parlar amb l'arquitecte enginyer del regne, que era Dèdal, perquè construís una vaca de fusta i deixar-la en un prat per tal de poder consumar la unió amb aquest brau que havia sortit de les aigües. Fixeu-vos, això és una peça de Julio Romano, segle XVI, que és de les poques, perquè Pacífae està molt poc representada en art, on es veu la reina que està entrant dins d'aquesta vaca fabricada perquè es pugui consumar aquesta unió, perquè ella té aquesta mena de passió irrefrenable provocada per Déu del mar. I aquesta és la imatge que vam veure a Vilanova el dia que vau venir, on l'artista vilanoví, que és l'Òscar Estruga, amb aquesta peça immensa de bronze davant del Mediterrani, que també l'emplaçament té molt de màgia, està
copsant el moment on la reina Pasífae s'està col·locant per ser embestida per aquest brau que Posidó va fer sortir de les aigües. Aquí la veieu. Fixeu-vos que la inscripció que hi ha en la peanya, això és la platja de Vilanova, ara quan vingueu a veure el museu, això us podem anar a la platja una altra vegada, la nostra ciutat, banyada pel mateix mar que banya Creta, es reconeix en la civilització mediterrània, com a himne a aquesta cultura de passat que compartim tots. Però en tot cas, de la unió de Pasífae amb aquest toro que havia fet sortir de les aigües Posidó, va néixer el famós Minotaure, una d'aquestes criatures híbrides de la mitologia, meitat humà, meitat animal. A la mitologia sabeu que hi ha centaures, minotaures, sirenes, que és el tercer personatge que havia portat. Clar, el Minotaure era fill de la reina de sang reial, però era una criatura especial que s'havia de mantenir controlada. Raó per la qual, fixeu-vos aquí, de les poques imatges on es veu la reina amb el Minotaure petit, amb un gest relativament de tendresa. Però clar, el fet que existís el Minotaure posava de manifest no només la infidelitat, sinó aquesta criatura impossible. En el món dels mites res és literal. Estem aquí ja entrant en, no?, qüestions simbòliques. I es va construir el famós laberint per poder tenir a la bèstia a dins. El laberint de Creta, si el busqueu pel món, trobareu esquemàticament aquesta forma molt habitual, és d'espiral famosa. Però en tot cas, per mantenir la fera placada, s'havien de produir regularment sacrificis humans. I de la rival Atenes, Creta i Atenes tenien rivalitat, arribaven 7 nois i 7 noies per ser oferts en sacrifici al laberint. Fins que, com acostuma a succeir la majoria dels mites, hi ha un heroi que ha de fer una gesta per acabar amb aquesta pèrdua de sang jove. I en aquest cas, l'heroi és Teseu. Teseu arriba i s'enamora d'Ariadna, que és la filla dels reis, la filla, una de les filles, de Minos i Pasífae, que veiem al principi quan feien la imatge del palau. I Ariadna l'ajuda. Ariadna és la princesa intel·ligent que sap que no només ha de ser un heroi valent que entri en el laberint, s'enfronti amb el Minotaure i l'elimini, sinó que després hi ha un camí de retorn, com tots els herois. I per poder sortir del laberint, Ariadna li proporciona un fil, perquè Ariadna ha anat a parlar amb Dèdal, que és el que havia construït la vaca, i el que també construeix el laberint, que és com una mena de Leonardo da Vinci de l'activitat, perquè feia tota mena d'artefactes. Dèdal li diu això i ella li dona el fil amb el qual podrà sortir. I efectivament, veureu a vegades en les obres d'art quan només hi ha un fil que està fent referència a Ariadna precisament per aquest gest. Però curiosament, no hi ha obres d'art que mostrin Ariadna parlant amb Dèdal com a persona intel·ligent que diu no. Aquí veiem, en aquest cas és una artista, Angélica Kaufmann, que s'imagina que Ariadna li dona a l'heroi el fil, fixeu-vos que el posa en vermell, no?, com un símbol del fil de la vida, com en un racó del palau de vegades. I aquí veiem les armes amb les quals l'heroi s'enfrontarà amb el Minotaure un cop sigui a l'epicentre del laberint. Segons quines fonts parlen d'una massa, segons quines fonts que l'estrangula. Aquí també la veiem donant-li el fil, però no és el més habitual. En tot cas, efectivament, fixeu-vos aquí com representen el Minotaure esperant aquests joves que perdran la vida perquè ell sigui saciat. I ja des del món grec, no?, quan fem aquestes representacions on passo peces artístiques de diferents cronologies, sempre faig la reflexió quan et trobes una... No s'ha conservat pintura de l'antiga Grècia,
s'han conservat poques escultures, moltes les coneixem per còpies romanes d'originals grecs que ja no existeixen, però pintura no. I per tant, la ceràmica com a representació ens dona moltíssima informació. Si són peces de la ceràmica de figures vermelles o de figures negres del segle VI, V o IV abans de Crist, estem veient representacions artístiques de l'època on la gent vibrava amb aquests déus. Quan veiem coses del Renaixement, del Barroc o del Dino, ja són interpretacions molt posteriors dels textos clàssics. I aquí és l'heroi enfrontant-se amb el Minotaure, aquí en aquest cas Atena, Minerva per als romans, que sempre ajuda els herois a les seves gestes, fins que eliminen aquesta bèstia nascuda dels amors de la reina Pasífae, amb una passió poc lògica per al toro blanc. Però què passa? Ariadna ha traït a la seva família ajudant a l'heroi i llavors se'n va amb Teseu i s'escapa de l'illa de Nossos. I se'n van cap a Atenes, que és d'on prové aquest heroi, que és la rival, la ciutat rival. Però s'aturen a l'illa de Naxos. I aquí és on Teseu l'abandona. Després de tot això, Teseu abandona Ariadna. Ja ho trobem en ceràmica grega, en frescos de Pompeia. Ella està dormint, Teseu marxa. Aquí plorant perquè es desperta i veu que la nau del seu estimat heroi, el qual ha ajudat a fer tota la gesta, la deixa sola en una illa enmig de l'Egeu. I quan busqueu Ariadna en el món de l'art, el que més s'ha representat amb molta diferència és l'Ariadna abandonada. Aquestes escultures del món clàssic són una mica com els arquetips per després tantíssimes obres d'art on congelen el moment de l'abandó. Ariadna abandonada, fins i tot en Julia Kaufman, aquí a vegades ens posen detalls perquè tinguem clar les joies, perquè ella és una princesa de Creta, és a dir, és de casta noble. Fixeu-vos allà al final la nau, encara que sigui molt petita, ens està indicant que ja se n'ha adonat de l'abandó. Aquesta és una prerafaelita, precisament. Fixeu-vos també totes les petxineres que ens posa aquí endavant, però aquesta absoluta tristesa de llevar-se sola i aquest amor defraudat i aquest moment de solitud. O aquesta també la vaig posar en el llibre, no? En aquest moment, en aquest gest tan teatral de dona absolutament desgarrada per aquest abandó. I aquí plorant, fins i tot en l'època, ja a principis del segle, a finals del segle XIX, principis del segle XX, encara la podem trobar. Hi hauria textos clàssics que descriuen aquest moment on ella està completament bloquejada i la nau ja està a la llunyania. Però, afortunadament, no s'acaba aquí, la lluita. I és que, malgrat estigui abandonada, aquest quadre d'una altra Rafaelita, en aquest cas un pèl posterior d'aquesta Anglaterra victoriana, però encara amb aquesta cua dels prerafaelites, fixeu-vos que aquí hi ha aquests felins. Aquests felins ens indiquen que la nau ja ha marxat, ella està fent el mateix, i és que les escultures clàssiques que veiem en un inici, no? amb aquest colze claríssimament aquí, en el segle XIX, en British Museum comencen a tenir molts elements antics dels jaciments de les diferents excavacions arqueològiques i comencen a intentar imitar com era el món clàssic. Però aquests animals ens estan indicant que arriba Dionís, Pacus. Dionís, que podem identificar sobretot per aquestes corones d'heura o de pàmpols de la vinya, no? El déu del vi, de la vinya i de l'èxtasi. Dionís la va buscar i es casarà amb ella. Fixeu-vos, des de ceràmica molt antiga, en aquest cas Dionís representa el barbut, Dionís i Ariadna també el trobareu molt representat com a noces. Fixeu-vos en diferents moments. Dionís té tot un seguit d'animals salvatges, de mènades, de silets, aquestes famoses bacants, no? Les bacants d'Eurípides, té un sèquit molt orgiàstic o molt dionisíac.
I aquestes pells salvatges també ens ajuden a identificar-lo, que són els felins que aquell altre pintor ens havia posat com a pista. I això és important perquè Teseu era un heroi, però Dionís és un déu, és un immortal i li concedirà a ella la immortalitat, a Thanatoi. Thanatos és la mort, la nostra paraula Thanatori ve de Thanatos. No? Hi ha moltíssimes personificacions d'aquests conceptes en els mitis, en els mites. A Thanatos, que a la és un prefix de negació, vol dir que són immortals, però els déus de l'antiguitat no només són immortals, sinó que no envelleixen. Per tant, és aquesta joventut eterna. Dionís, el de daurats cabells, a la rosa Diana, filla de Minos, la va fer la seva floreixent esposa i la va convertir en immortal i exempta de bellesa. I fixeu-vos com remarca daurat i daurat, perquè a vegades també tenim aquesta imatge de que a Grècia han de ser tots morenets com nosaltres i en el món clàssic Aquiles era ros, no? Tantíssims personatges són rossos i a més quan algun déu s'apareix es produeix com una mena d'epifania. Després hi ha un altre detall interessant que també trobareu en molts mites, que és la corona. Perquè es produeix, no sé si esteu familiaritzats amb el terme, els catasterismes, que és que hi ha personatges mítics que els déus converteixen en constel·lació. I per tant els antics, quan miraven el cel, veien tot un drama mític cada dia en el firmament, que a més s'està movent constantment. Doncs en aquest cas, la corona boreal, perquè hi ha una corona austral, la corona boreal està relacionada amb aquest mite d'Ariadna convertida, fixeu-vos que això és, en aquest cas és un Tiziano de la National Gallery, amb uns blaus fabulosos, fixeu-vos com aquesta figura està mirant encara el vaixell que ja ha marxat de l'heroi Teseu i en canvi està arribant per l'altra banda tot el sèquit d'aquest Dionís que surt del seu carruatge empès per aquests felins, com veiem abans, perquè tot el mite del Dionís, de Dionís representa que ha estat fins a la Índia, que ha estat molt lluny, és un mite molt complex i molt fascinant, i tot aquest gran sèquit sempre dansant les mènades en moviments molt bruscos, no? Els silents, els sàtirs, la idea de que menjaven carn crua, més pare que mos. I les noces de Dionís i Ariadna sempre són noces molt celebrades. Quan les nostres amigues van venir a Vilanova, vaig fer sense imatges, avui ho hem vist amb molt d'estat, no? Que ens serveix per poder anar repassant. Però jo, en el llibre i en les xerrades que faig en el museu, en aquest intent de donar-li el tomb a les visions tradicionals, intento anar amb capes, amb diferents capes de profunditat. Llavors, en aquest cas, per exemple, el mite del fil i del laberint, no? Els deia en quin moment de la vida, que a certa edat, diria que és molt joves, però a certa edat, tots sabem quan hem estat realment perduts en els nostres laberints interiors. Qui ha subjectat el fil? Qui ens ha proporcionat un fil? Qui ha activat aquest fil? Quina és la traïció a nosaltres mateixos, als nostres déus propis, que han fet que hi hagués una cosa aquí com un minotaure bramant dins nostra, no? Dins la nostra consciència? Dins... Quan ha estat al revés? Quan nosaltres hem estat el fil d'algú i hem intentat que d'aquestes tenebres no ens sortís més malparada ajudant a activar aquest fil des de fora o des d'un moment més tranquil. Igual que aquestes preguntes, en podríem fer moltes més, perquè els mites són inesgotables en aquest sentit, són el que se'n diu sabidoria perenne. És cert que la societat grega era patriarcal, és cert que el panteó grec és patriarcal, tres homes reparteixen el món, malgrat tot hi ha deesses femenines, gairebé paritat. Però a nivell social està claríssim, però el mite es mou en uns registres més profuns i fins i tot tocant aquesta psique o aquesta condició humana de sempre. Llavors, la imatge del laberint com un dels símbols que s'han repetit en tantíssimes cultures i en tantíssimes geografies diferents des de molt aviat
És aquest tipus de símbol que ens entenem clarament que l'instint el capta molt abans que la raó pugui explicar-lo en paraules. Tu veus un laberint i allà hi ha una pèrdua intuïtiva que tots podem copsar. I tots l'hem sentit. I a vegades el que ens passa és que estem en el laberint i no sabem com posar-li paraules i formes. I la part poètica d'aquestes savieses ancestrals jo crec que ens ajuda. Ens ajuda a ampliar aquest paisatge interior i entendre que altres han estat els laberints molt abans que nosaltres i han hagut de lluitar i han hagut de sortir. Passo al segon mite. Vale. Esteu bé? Esteu bé? I el segon, per dones poderoses, per mi també, a mi, quan va sortir, ja, ja fa dies, però quan va sortir el llibre al principi del tot i em començaven a fer entrevistes perquè crec que us havia enviat moltes difusió, em preguntaven, d'aquestes 12, quines són les teves favorites? I jo deia, Ariadna i Circe. I ara veurem per què. I també a mi m'han situat en les prestatgeries de mites i m'han situat en les prestatgeries de feminisme. Tot i que crec que hi ha una mirada de gènere, però que si entres, si continues baixant a la profunditat, hi ha altres mirades. És a dir, crec que tots podem ser herois de la nostra vida, encara que en el mite sigui noi d'heroi, com a gènere. Però que no és només una mirada masculí i femení des del gènere, sinó des de l'arquetip que estan fent funcionar. Hi ha moments que la part femenina està representant una part lenta, una part de lluna, una part humida, i l'arquetip masculí està representant una part activa i una part coratjosa i una part valenta. Però l'equilibri de les dues és el que ajuda, no tant estrictament si és home o dona el que l'està encarnant. Perquè hi ha un moment on tots hem sigut herois amb el gènere que vulgueu de la nostra pròpia vida. I en aquest cas, quan parlem de Circe, Circe és una de les protagonistes femenines amb les que topa l'heroi Ulisses en el seu retorn a la famosa Ítaca, que en la cosa catalana s'ha parlat molt d'aquesta Ítaca, la Ítaca mítica. Aquest és l'inici molt conegut de l'Odissea, no? Andramo aeropi musa, polito. Parla com musa d'aquell de les mil cares, que és Ulisses, que feu mil viatges quan arrasa el castell i la sagrada vila de Troia. Ulisses és un heroi de Troia, la Ilíada ens parla de Troia, i hi ha un moment en què ell retorna i és un heroi molt diferent d'Aquiles. I en aquest retorn, com sabeu, té mil aventures, però s'atura amb una illa, s'han fet molts esquemes de com podria haver ser aquest retorn, se torna amb una illa, la seva tripulació marra, i quan fan una primera volta per la illa veuen un fum, amb la qual detecten que hi ha vida en aquella illa. Una illa molt solitària, molt petita, enmig del mar. I la pròpia Odissea ens parla d'un palau de pedra polida. Llavors, els artistes han fet superpalaus renaixentistes pensant llegint els textos directament. Amb molts animals al voltant. Aquesta és una peça que m'agrada molt perquè també penso que parla de les polaritats que dèiem ara. Un palau de pedra polida on hi havia llops i lleons completament dominats per aquesta figura. I és una imatge que atrapa molt perquè aquí veiem una nimfa, com diu el propi Homer, com s'ha traduït, una nimfa en un palau majestuós, amb tot de bèsties aparentment difícils de dominar, als seus peus. Fixeu-vos, a més, ella utilitza plantes i flors perquè en coneix el benefici i a més té una lira clàssica perquè canta. I qui canta, encanta. És aquesta abducció per la melodia de la veu. La primera tripulació d'Ulisses sent el cant i queda abduït i entra. Fixeu-vos que els lleons, animals nobles, s'han col·locat custodiant les portes des de tan antic, no? Aquesta idea del lleó que està com a custodi, com a guardià d'una porta, és un animal solar, no? Aquesta gran cavallera. I, en canvi, el llop és un animal lunar, tots conegut el tema de la Lluna, etc.
Si ese tenia una cosa apassionant que ens encantaria a totes, que és que amb una vareta podia convertir els homes en animals. Ens deixen una vareta un parell de dies i fem totes una feinada de por. I a més, segons quines fonts parlen de que convertia en animals segons la naturalesa de la persona. Que això també ens pot interpel·lar. Amb què em convertirien a mi? Amb què em convertirien a mi segons el meu caràcter, segons el meu físic, segons les meves habilitats? En què em convertiria jo mateixa si tingués una vareta màgica i pogués transformar la nostra part animal sempre dins? Converteix els homes d'Ulisses en animals, en porcs, i llavors Ulisses els ha d'anar a rescatar. I per rescatar, com en altres ocasions, rep l'ajuda dels déus. I en aquest cas, el déu missatger, que és Hermes, Mercuri per als romans, que l'identifiquem pel caduceu, que té sempre un casc alat i unes sandàlies alades, perquè com a missatger ha de travessar el cel portant els missatges, sobretot de Zeus, però en general de l'Olimp, li proporciona una planta que també hi ha molta gent intentant estudiar-la perquè no es coneix, que les fonts parlen de moli, que té les flors blanques i està en terra negra. Terra negra, flors blanques, que també parlem aquí de polaritats. Aquesta planta és un antídot i Hermes li dona la planta i li diu: Circe et donarà el beuratge, perquè coneix la propietat de la, com a fatiguera de les plantes, i et tocarà i et podrà convertir en animal com els teus homes. Però tu tindràs un antídot i llavors ella veurà que està enfrontant-se amb algú de rang superior, amb un igual. I efectivament, fixeu-vos aquí, això ja és Renaixement, el segle XVI, els Carracci i l'escola bolognesa, Hermes, amb les seves cascades, li està posant l'antídot en el beuratge, amb aquesta Circe, amb aquesta llarga vareta, que ja ha convertit els homes, que ja s'estan transformant en porcs. Si no saps la història, tot és molt estrany, perquè aquí no us ensenyem un cap, no? La gràcia de poder anar penetrant. I fins i tot en ceràmica ja comencem a trobar aquesta metamorfosi dels homes després de veure el beuratge, fixeu-vos que són molt estranys, no? Després de veure el beuratge de Circe. Però en canvi, aquí tenim Ulisses, que gràcies a aquesta planta moli que li han donat els déus com a ajuda, podrà enfrontar-se perquè el seu beuratge no li farà efecte. Aquí veiem com li està donant la planta, veiem a Circe, que la posen en llibres perquè és una sàvia, és a dir, perquè sap fórmules, té coneixements superiors, i aquí fixeu-vos el lleó i el llop. O en aquest cas, aquest gest tan explícit amb la vareta tan llarga i Ulisses agenollat, no? És un gest on ella està dominant, i fixeu-vos aquí com els homes ja s'han començat a transformar també. Aquí veiem que hi ha figures femenines, hi ha fonts que parlen de que el Palau de Circe no estava sola, sinó que hi havia unes ninfes que l'acompanyaven i l'ajudaven a recol·lectar. I també com els artistes, quan han anat llegint les fonts en diferents períodes, això és el barroc, just a mitjans del XVII, intenten recrear el món clàssic i alhora una illa exòtica i alhora molts animals que no són només llops i lleons, sinó que posen animals de granja. I també comencen a posar esferes armilars o astrolabis o elements que indiquen que ella té aquests altres coneixements que la fan tan sàvia. Angelica Kaufmann copsa un moment que també surt en l'Odissea, on ells comencen a tenir intimitat, perquè no és només que no el converteixi en animal, sinó que estarà amb Circe un any. Quatre estacions, una roda solar. Estarà a la illa de Circe cohabitant amb Circe un any. I aquí hi ha un moment on es produeix el primer gest d'intimitat, perquè ella ja s'ha adonat d'aquesta amb un personatge igual. I al segle XIX pintant una Circe molt poderosa. Fixeu-vos aquí tot aquest, no? Aquest raig de llum, aquest gran tron amb aquests lleons en el tron, imitant, com dèiem, portes de l'antiguitat gairebé, i els porcs aquí en primer terme, que són els homes d'Ulisses transformats. O aquesta té el recurs del mirall,
en el món de l'art, no? Les Manines, el matrimoni Arnolfini, aquest recurs del mirall que fa de reflex, tornem a trobar una Circe amb el seu beuratge i la seva llarga vareta, amb aquest tron, amb aquests dos animals, amb les falfes obertes. Aquí no ho veieu bé, però en lloc de porcs ha pintat com porcs senglars, un encenser, totes les plantes que ella coneix, i fixeu-vos que a través del mirall circular podem veure a Ulisses que està entrant, el palau de pedra picada i les naus de la tripulació d'Ulisses amarrades. Això és de Barron Jones, que en aquest cas sí que és de la primera generació de Rafaelites, i també ens ensenya a través de la finestra les naus i com ella està fent els seus beuratges. Ella, per exemple, és germana Pasífae, que és la que veiem de l'escultura de Vilanova, i és tieta de Medea, que és una altra de les grans fallideres. Hi ha una invocació d'aquesta, una analogia d'aquestes figures amb una divinitat lunar que és Hècate, que és com la reina de la fratilleria i de les coves i dels entrecreuaments de camins. I aquesta m'agrada molt, està bé, si la voleu anar a veure. És una actriu que va representar el personatge i el Franz von Stuck la va representar. Fixeu-vos la mirada de Circe per captivar els senyors perquè es prenguin el beuratge. Ella sola, de perfil, amb el cabell vermell, les dones de cabell vermell, històricament. I aquesta mena de petit bol amb lleons que li està oferint, però fixeu-vos aquesta mirada d'estar abduint o d'estar captivant els homes, amb aquestes arracades meravelloses de l'època que ens exposaria, jo ens exposaria. La trobo molt bonica. Si coneixes tota la història, entens que Circe havia de ser algú molt seductor. Seduïa amb el cant, seduïa amb aquest saber i acabava dominant les feres i els homes. I aquí la veiem, fixeu-vos també, començant a posar fórmules i etc. Donant-nos a entendre aquesta faceta de tot el que ella sap, com parts ocultes que els humans era molt difícil que hi tinguessin accés. O aquesta quantitat de lleons, ja, això ja és principis del segle XX, una pinzellada molt més dibuixada. O Silvana Mangano, que la gent jove ja no sap ni qui és, la gran actriu italiana, aquí caracteritzada com a Circe, molt tocado així, tot marí, i el Kirk Douglas, cine de l'època, com representar la cova d'una ninfa a partir de les lectures. Hi ha aquest tipus de personatges en moltes altres tradicions. Aquesta és la fada Morgana en la tradició artúrica, o per exemple el conte de la Baba Yaga, en la tradició eslava, en aquest cas és una bruixa que et fa fer feina, o fins i tot la cinematografia actual, no? Amb aquesta dama vermella que quan es treia el collaret era algú molt vell, perquè són gent que tenen molts anys i per tant tenen molta experiència i tenen saviesa molt acumulada, simbòlica, o la maladria dels amics. Però una cosa important que fa Circe i que també em sembla molt significatiu pel que fa a aquesta mirada del que ens toca fer a la vida, si volem anar més enllà, és que Circe li diu a l'heroi, abans de prosseguir has d'anar a l'Hades, has d'anar a fer una visita al món de les ombres, a l'inframont. L'indica per on ha d'anar i l'indica el ritual que ha de fer. Has de cavar en terra un hoyo profundo i matar un animal i que la sang regalimi. Quan aquesta sang regalima, els esperits de l'inframont venen atrets per aquesta sang. Entre els esperits, que se'n troben uns quants, hi ha, per exemple, la seva mare, que ell no sabia que estava morta. Per tant, és un moment molt colpidor. Hi ha, per exemple, Aquiles, que era el seu company en la guerra de Troia, que mor per la guerra de Troia i, per tant, no prossegueix el seu camí de vida. I Aquiles li diu que s'estimaria més ser d'un pagès arrendat que no ser el regne dels morts. I al final es troba amb el que li havia demanat la Circe, que és que parlés amb Tiresias. Ara no m'entretinc d'explicar el personatge de Tiresias, que també és apassionant i complex, però
altre cop podem fer aquesta reflexió. En quin moment hem anat a fer una revisió profunda? Què té sentit i què no? Què vaig perdre a la guerra de Troia? Què va, a les nostres guerres de Troia? Què va significar? Quina pell em vaig deixar pel camí? Qui m'ha induït a fer-ho? Qui m'ha ajudat a fer-ho? Qui m'ha obligat a fer-ho? Però alhora que bé que m'ha anat, perquè resituo, anar a visitar les ombres és anar a visitar les nostres ombres. Resituo moltes coses, es canvien els valors, es produeixen transformacions en aquesta trobada amb el món de les ombres. I en aquest cas, en el camí de retorn a Ítaca, que encara li falta, ella està un any amb aquesta nimfa. I més enllà d'aquesta primera lectura de si tenen un amor o no tenen un amor, i si és fidel o no és fidel, i tot això, mentre prenen el que espera, és un personatge que li diu això. Ves a l'Hades, ves en aquesta direcció, als confins de la Terra, perquè encara que els estudiosos intentin situar, hi ha molta geografia simbòlica aquí també. Ves als confins, que vol dir als límits de, i baixa a l'inframón, que vol dir allò ocult. Quan nosaltres volem parlar de coses que ens passen per dins, ens falten paraules, en los márgenes, és el que diuen les nostres autores. I també és Circe qui li indica com ha de superar la topada amb les sirenes. Les sirenes ens resulten més familiars a tots, no? Tots hem sentit de parlar de sirenes. Anem bé? És el tercer personatge? Sí. Esteu bé? Segur? I us poso aquesta imatge perquè us adonareu que en aquest cas aquí les sirenes no són els personatges índics dels que estem acostumats de mig cos de peix, mig cos humà, sinó que són amb el cap humà, el cap femení i el cos d'ocell. Ens ha arribat aquesta tradició i a més a nivell iconogràfic és la nimfa perfecta, el cabell llarg, normalment vermell, a nivell de plàstica, els tornassolats, tot aquest joc de llums que poden fer, això és una fragrita també en Waterhouse. Totes les zones de costa s'han imaginat moltes sirenes, però a nivell de representació pictòrica són aquests nus sensuals, no? Les aigües, totes aquestes corbes, la famosa sirena de Copenhague, o la famosa sirenita, la primera sirena en biquini de la història de la humanitat. Les sirenes abduint des d'una posició molt sensual al viatger, no? En aquest cas el barret vermell també ens indica aquesta iconografia del viatger, de l'aventurer, a vegades és el barret frigi, però en aquest cas és més Ulisses com a navegant, o com dominen el món marí amb aquesta ondulació constant, la veurem sobretot el 19 amb moltíssimes representacions, fins al famós Klimt que parla de serps d'aigua, no? Amb aquests taules de Klimt, aquests jocs de colors que visualment són molt atractius, amb tantíssimes, en aquest cas, amb espurnes lluents i tot això molt atractiu. Altre cop, les sirenes també canten, això ho sabeu, i aquí l'instrument ens denota aquest cant, que és el que abdueix. Hi ha autors que consideren que s'han fusionat amb les Loreleis del món del Rhin, aquest romanticisme alemany del XIX, i com amb els diferents instruments atreien l'atenció dels navegants. En aquest cas ens ho pinta com un entorn molt místic, gairebé podem sentir una música mística amb aquest quadre, no? Aquesta pàtina com de somni. Però les sirenes homèriques no tenien cua de peix. Les sirenes homèriques eren així, són descrites així. A més, en el cas d'Homer eren dues, concretament. Aquest tipus de representació, que a més s'apropa, perquè sabeu que a Circe li diu que posessin cera de les orelles, cera per tapar les orelles als tripulants que havien d'anar remant, i ell s'amarrés el pal de la nau, el màstil, perquè no tingués la tentació de tirar-se davant del cant abductor. Però les sirenes homèriques eren així.
I a més, la tradició diu, aquí en pinten tres, però volem parlar de dos perquè fa servir el verb dual. I en aquest cas, aquest vas, que m'he posat la foto perquè també va ser a Londres, que el vaig anar a veure expressament. Un dia vaig anar i vaig tornar, ens va fer una locura per poder veure una exposició de Troia on tenia aquest vas. Quan van fracassar, perquè Ulisses no es va llançar, es van suïcidar. Però fixeu-vos que aquestes sirenes, zero sexis, no és la cua i el tors del pit sensual, atractiu i abductor, no. En aquest cas, la grandesa d'elles és el que canten, que vol dir el que saben. És el seu coneixement que Ulisses vol obtenir. No és una bellesa sensual el que està atraient el navegant a arribar a la costa de les sirenes. Fixeu-vos aquí, no? Superamarrat amb aquest... Ai, perdó. Amb aquest parell de sirenes, en aquest cas sí que ja els hi posen pit, però encara amb la cua i els instruments. I representa que els navegants no senten res. Ja des de molt antic, Apol·lodor ens parla dels diferents instruments que utilitzaven, i ja des de molt antic les trobem amb els tres instruments. Qui canta, el canta, es repeteix. És que aquesta és una peça de les més antigues on les sirenes estan al costat de la porta de l'Ares. Per tant, les sirenes estaven més aviat relacionades, ens resulten més properes a unes harpies, perquè ens entenguem amb aquestes ganxos d'animal i aquestes ales. I a més, les podem trobar molt sovint en sarcòfags. Si us això és una sirena, això és un esfinx. Res a veure amb les cues sensuals de Klimt i de tots els que dèiem abans. És un misteri en quin moment es produeix el canvi, però les primeres sirenes amb cua les trobem en els monestirs medievals i moltes vegades amb aquesta doble cua, que ara és la icona de l'Starbucks, la sirena amb la doble cua. I moltes vegades en el món medieval, que els mites clàssics submergeixen i tornen a aparèixer molt a nivell tràstic com a mínim en el Renaixement, es fa una assimilació d'Ulisses com el que resisteix les temptacions de les sirenes. I quan trobem les sirenes en els capitells dels monestirs, dels claustres dels monestirs, és una advertència als perills de l'exterior. Hi ha autors que han fet el joc de dir quan deixen de tocar l'aigua es converteixen en figures femenines i quan toquen l'aigua són sirenes. Però fixeu-vos quina diferència amb les bones ocell i aquestes. O quan hi ha artistes que, seguint el mite de veritat, hi ha, en vez d'una sirena, també és un sexy en aquest sentit, en el sentit tradicional, però una mica dient, no, és que eren així. O, René Magritte, que el concepte meitat peix, meitat figura femenina, en aquest cas el fa al revés, i fa això, que ens resulta molt xocant a tots, perquè trenca amb la tradició. Però en el fons, igual que el Minotaure, meitat, és una manera dura, però alhora, per trencar aquesta idea d'abocar-ho tot des del punt de vista sensual. El cant de les sirenes és abductor, però des d'un punt de vista metafòric, ara n'hi ha molts de cants de sirenes. Les xarxes socials estan plens de cants de sirenes, on t'hi quedes enganxat i t'embarranques. T'embarranques que ja no fas res més i hi ha moltíssima gent amb problemes d'ansietat, etc., per aquesta addicció, aquest món que té unes promeses que després no són certes. Perquè en el fons, si tu et tiressis al mar per voler estar amb aquesta sirena tan guapa, té cua, no pot prometre res. Això ho diu el diccionari de Simus de Sirlot. Les sirenes abdueixen però no poden prometre sexe perquè tenen cua. És com una contradicció. I si ho fas des del punt de vista del coneixement, també hi ha autors que han fet la reflexió: Ulisses es fa amarrar el màstil seguint les indicacions de Circe i, en canvi, seguint les indicacions, tapa les orelles dels altres, perquè tu no pots escoltar o no tens bo escoltar allò que no estàs preparat per escoltar, que et trencarà per dins. Quan ho veiem, per exemple, amb la canalla, no? Amb la canalla tenim clar que els hem d'anar dosificant segons quin tipus d'informació, perquè no superarà segons què. Quan es tracta d'adults, hi ha moments en què tu hi ha coses que encara no les pots sentir.
l'heroi ha ajudat, o pot tenir certa resistència, i malgrat tot s'ha de lligar. Perquè si s'abdueix i s'embarranca, tota la nau acabarà perdent el canvi de retorn cap a l'interior. Gràcies.